Quan la Diana Maragall em va dir que estava pensant fer una fundació per lluitar contra l'Alzheimer, li vaig dir que volia ser el soci número 1 i em vaig donar d'alta immediatament. Per què? Perquè aquesta és una malaltia terrible i hem de guanyar la batalla d'aquesta malaltia. Tots podem tenir-la, tots, absolutament tots, i quan més gran ens fem, més possibilitats de tenir-la tenim. Per això hem d'estar preparats, la societat ha d'estar preparada i crec que la Fundació d'en Pasqual Maragall és l'eina adequada per lluitar contra aquesta malaltia. Doncs estic orgullosa perquè amb la meva petita contribució faig possible ajudar en la recerca de la malaltia, ajudar en els programes que es fan d'ajudar també en els que ajuden, en els cuidadors, en aquest cas gent com jo, gent que tenim el pare, la mare, el marit, l'esposa, afectats amb la malaltia, i són vies necessàries per anar fent camí amb una malaltia que té poca investigació i molt camp encara per descobrir.